Com he dit, per cloure el simposi, tenim la doctora Guibernau, Montserrat Guibernau, que és catedràtica de Ciència Política de la Queen Mary University of London i membre de l'Institut d'Estudis Catalans. És especialista en nacionalismes europeus, especialment en els casos català i escocès, i entre molts altres llibres és autora de Per un catalanisme cosmopolita, de La identitat de les nacions i de Solidarity and Division in Modern Societies. I avui ens parlarà d'identitat, nació i independència. Té la paraula la doctora Guibernau. Moltes gràcies. Moltes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per convidar-me a estar aquí amb tots vostès i gràcies també per la seva assistència, no? Per quedar-se fins a una hora, una mica tarda, fins al final del Congrés. El títol de la conferència és Democràcia, canvi, és evidentment Identitat, nació i independència. Llavors, jo voldria començar per fer una reflexió breu sobre el context en què ens trobem. Em sembla que el que diré d'alguna manera lliga amb la conferència del catedràtic Carles Boix. Diríem que és, en alguns aspectes continua aquest tipus de reflexió. Però penso que en aquests moments, al parlar d'identitat, de nació i d'independència, hi ha diverses coses, hi ha diversos punts que s'han de estudiar i que s'han de tenir en compte. Per exemple, em sembla que cal intentar veure o analitzar quines són les conseqüències de la globalització. Ho faré d'una manera breu i d'una manera limitada, perquè òbviament amb això ens hi podríem estar molta estona. Però jo diria que en aquests moments ens trobem amb, per una banda, aquest desig d'identitat, aquest desig de nació, aquest desig fins i tot d'independència, i per l'altra banda ens trobem amb l'impacte d'una crisi econòmica que és molt important, a part de tots els altres factors que contribueixen a construir un moment de canvi. Penso que el que està definint la situació actual és precisament el canvi, i un canvi que no únicament s'enregistra a Catalunya, sinó considero que és un canvi que estem vivint a nivell d'Unió Europea. També, fins a un cert punt, podríem dir que és un canvi a nivell global, perquè quan parlem de la consulta de Catalunya, això té relació, per exemple, amb les reaccions i amb les manifestacions que hi ha hagut a Hong Kong fa aquests dies. I té també a veure amb els desitjos de democràcia que han expressat els egipcis, per dir-ho d'alguna manera, ja fa un temps, els països del nord de l'Àfrica, a la Unió Europea, el secessionisme no es limita únicament a Catalunya, sinó que s'expandeix. Per tant, crec que és un moment en el que existeix una convulsió important, un moment que és difícil de viure perquè les tensions són molt grans i encara no està clar quin serà l'escenari polític, l'escenari social que sorgirà com a conseqüència, com a resultat d'aquestes transformacions que estem vivint en aquests moments. Llavors jo defineixo la situació actual com a marcada per la inseguretat econòmica i la incertesa en la vida diària i el canvi ràpid constant. Per això, una pregunta que ens podem fer o que jo em faig és: la globalització positiva o un repte, una amenaça? Per tant, el que veig és que les persones, depenent del punt en què se situen socialment, poden veure la globalització com a repte o com a amenaça, com una cosa positiva o com una cosa negativa. Per tant, les reaccions a la situació actual són diferents i depenen de l'estatus, depenen de la classe social, depenen de com està situada cada persona en el context dins del qual es mou. No és el mateix ser un estudiant de primer curs d'història a la Universitat de Barcelona que ser un estudiant de primer curs d'història a la Universitat de Beijing o a la Universitat
de Michigan. Perquè aquestes coses, la situació, la posició, té importància. Considero també que en el moment actual existeix un contrast molt important entre les persones que tenen la capacitat de poder-se beneficiar d'un mercat global, mentre el gruix de la ciutadania esdevé vulnerable i amenaçada per canvis socials. Per tant, considero que és una situació que des del Regne Unit, evidentment, vostès saben que el Regne Unit és el país on la distància entre els més rics i els més pobres és la més gran de tots els països d'Europa. Per tant, òbviament això m'influeix a dir el que dic, però és que et transforma la vida el fet que estiguis situat en un lloc o en l'altre, i amb la crisi econòmica aquestes transformacions encara es noten més, encara s'accentuen amb més força. Aquesta desigualtat creixent ens ha generat transformacions a nivell polític. Ens ha generat les transformacions que existeixen i les actituds diferents a la immigració. Ha generat una proliferació de populisme, que també veiem dins de l'estat espanyol, en el marc en el qual ens trobem. I també veiem que en aquest entorn s'ha produït una reestructuració de l'economia mundial. Tot això ja seria suficient per justificar i per explicar una situació de transformació. Però a més tenim el factor que sorgeix al veure que cada vegada s'incrementa més la confiança en els polítics i en la política. I això és un problema gran, perquè tots aquests avenços que el catedràtic Carles Boix estava esmentant fa uns moments, òbviament queden afectats en el mateix moment en què la idea de democràcia, la idea de política són qüestionades i existeix una manca de confiança de que allò que es diu que representen sigui realment genuí. I, evidentment, això afecta també la concepció, el concepte de l'Estat, el concepte de l'Estat-nació. Perquè aquest afebliment i aquesta transformació del concepte de sobirania està associat, d'alguna manera, amb la integració a la Unió Europea, que és un procés que per molts ciutadans és viscut com una amenaça i no com una oportunitat. Per tant, les reaccions que veiem a aquesta situació que els acabo de definir d'una manera molt breu serien l'alienació política, la mobilització social i la protesta. Podríem analitzar un per un aquests escenaris, el d'alienació política, qui vota, qui no vota, qui participa, qui no participa, qui ha estat mobilitzat. En aquests moments a Catalunya hi ha un percentatge molt elevat de ciutadania que s'ha mobilitzat de manera repetida. Fins quan es podran continuar mobilitzant? Fins quan tindran l'empenta de continuar mobilitzant-se i no perdran l'esperança? Creuran que la mobilització té un resultat, té un efecte? Aquesta és una pregunta que és bàsica. També em sembla bàsica la idea de mobilització social. Fins a aquest moment, Catalunya està mostrant al món la capacitat de crear un moviment social de baix cap dalt, un moviment social que és democràtic, que es col·loca com a exemple, però un moviment social que es pot trobar en una situació de no poder donar respostes immediates, de no poder satisfer d'una manera ràpida les expectatives de la ciutadania. I això pot generar un gran sentiment d'insatisfacció i de frustració col·lectiva també. Per tant, em dona la impressió de que aquests temes són bàsics perquè
tenen a veure amb el que pot ser el futur de la nostra situació present. Ara, jo el que voldria doncs, comentar-los molt breument és la gran diferència que existeix entre l'actitud del govern britànic envers el referèndum d'Escòcia i l'actitud del govern espanyol envers les demandes d'un referèndum a Catalunya. Jo hi vaig ser el 18 de setembre a Escòcia, tota aquella setmana seguint doncs, aquests esdeveniments. No? Només per, hi ha un punt que em sembla que és el més important de tots. A mi és el que m'ha quedat, sobretot. El percentatge de participació en el referèndum d'Escòcia va ser el 84,59% de la població. Els hi dic perquè realment és un dels percentatges més elevats que mai s'han obtingut en un referèndum que no era obligatori. Un referèndum al qual la gent anava a votar perquè volia. No els hi descomptaven un dia de feina, ni els hi descomptaven diners, ni res si no hi anaven. Era lliurement. Per mi això és també un indicador d'aquest desig de democràcia i de regeneració. Encara que un no estigui d'acord amb els diferents partits polítics, el fet de votar i manifestar-se en democràcia i poder accedir a expressar la voluntat d'una manera doncs, legítima, d'una manera legal, ens dona un exemple i una mostra també de la diferència tan gran que existeix, no únicament entre Espanya i el Regne Unit. Jo diria que existeix una diferència i una distància molt gran entre diversos països de la Unió Europea, perquè la Unió Europea està formada per països que tenen unes cultures polítiques diferents. A la Unió Europea es parla de democràcia i no tothom vol dir el mateix quan diu democràcia. Això ja dic dins de la Unió Europea. Si obrim més el ventall, encara es fa el tema més complex. Per tant, a cada país, les cultures polítiques diferents tenen a veure i reflecteixen el bagatge cultural i polític en cada cas, però també reflecteixen la història de cada país. Per tant, és clar, quan parlem del Regne Unit, òbviament, tenir o no tenir un passat ple de cops d'estat o amb alguns cops d'estat crea una diferència i crea una diferència en l'imaginari col·lectiu, perquè segur que en aquesta sala hi ha persones que recorden haver viscut cops d'estat d'un tipus o d'un altre, o intents de cop d'estat. Clar, això es marca una gran diferència amb aquells països que parlen d'intents de cop d'estat com allò situat en el passat, allò que un ha llegit en un llibre i després va i ho explica. La situació és molt diferent. Per això, quan estem parlant de que s'ha de democratitzar Espanya, cosa positiva. Si democratitzar i la democràcia és positiva, serà encara més positiu treballar per millorar, per fer ser millor demòcrata, no? I, per tant, per contribuir d'una manera més activa a millorar la societat de la qual formem part. Però aquest no és el cas, perquè, o almenys no és el cas sempre. A hores d'ara, al meu parer, estem vivint també una situació en la que existeix un empobriment de la democràcia. Penso que la democràcia es fa malbé perquè se'n parla massa i se'n parla per fer-la servir per tot allò que qualsevol necessita. Per exemple, dir, és un acte de democràcia que no es pugui votar en tal consulta. Bé, és un acte de democràcia que no es pugui votar tal consulta. Esclar, això és allò que deia Nietzsche, no? De la transformació del contingut d'algunes idees que volen dir una cosa i es transmuten en una cosa que és
completament diferent. Per tant, això vol dir que no és les paraules, sinó el significat que se'ls atorga en cada moment, el que ens poden donar una mica de guia per veure com està la situació en la que ens movem i com es pot tirar endavant. Considero que en aquests moments la democràcia ben sovint és buidada de sentit per tal de respondre a les necessitats del poder. I el poder és el que defineix la democràcia. Quan el poder defineix la democràcia, vol dir que diferent poder, diferent concepció de democràcia. I això va en contra de la mateixa idea de democràcia per si mateixa. Un altre dels punts importants és que en aquests moments ens estem trobant, i almenys a l'estat espanyol sí que penso que és força evident, ens trobem amb una tensió entre una concepció de la democràcia que és estàtica i una concepció que és dinàmica. Des del meu punt de vista, la democràcia, per definició, és dinàmica. Però en aquests moments a l'estat espanyol se l'està definint com estàtica. És a dir, jo sóc demòcrata i ja està. Això és el final. És a dir, no és un procés, no hi ha una millora, no hi ha un progrés en aprofundir a ser més demòcrata, no. Soc demòcrata perquè tinc tal i tal llibre o tal llei i ja està. I això empobreix. Per tant, ens trobem amb un empobriment que es reflecteix en utilitzar expressions que no tenen res a veure amb el que seria una idea doncs, més original, em refereixo als orígens, del que seria la concepció de la democràcia. No? Parlant dels Estats Units, em sembla que hem de tenir en compte que aquí se'ns parla de que la Constitució no es pot tocar i que és molt difícil i tal. Les Constitucions les fan els homes i les dones ara també, i les fan per millorar la societat, per estar al servei de la societat. I quan una Constitució no reflecteix o no serveix per servir aquella societat per la que l'ha creada, és perquè aquesta Constitució s'ha de posar al dia, s'han de fer esmenes. I això als Estats Units els hi va costar. Ningú ho accepta de manera ràpida. Els hi va costar, òbviament, però les esmenes a la Constitució dels Estats Units, per exemple, per permetre el vot de les dones, per permetre el vot dels negres, per permetre doncs, l'abolició de l'esclavatge i permetre també doncs, la llibertat a les Primeres Nacions i el seu dret a vot, tot això va requerir canvis i transformació. Per tant, només és des d'una concepció estàtica de la democràcia que es pot defensar la idea indefensable de que la democràcia és un estadi al que un arriba, ho és de per vida i no s'ha de moure mai més. Perquè això té una concepció estàtica del temps i una concepció que va en contra del mateix progrés que està en el fons de tot projecte democràtic. A Catalunya tenim un problema, i aquest problema és que a Catalunya, encara que tots els catalans votessin en unes eleccions o votessin en un referèndum que fos legal, que fos vinculant, i que tots els catalans votessin a favor de la independència, tampoc no es podria, en principi, canviar la situació de Catalunya, perquè Catalunya no és considerada com un demos, com un subjecte, dins del que és l'estat espanyol. Perquè Catalunya, l'estatus de Catalunya, jo dic que sigui quina sigui la situació, és el que jo anomeno és una minoria constant. Perquè ja poden canviar les aliances, perquè sempre és minoria, perquè el que mana és el demos
format per tots els espanyols, dels quals els catalans som només una petita part. Per tant, això vol dir que per transformar es necessita fer canvis, per democratitzar es necessita fer canvis, perquè a Espanya fins ara les minories tenen veu, però no tenen poder de veto. Això és un punt que no me l'invento jo ni és pas original, però realment el tracte i el intentar democratitzar la capacitat de les minories és una decisió que requereix unes transformacions dintre d'una societat, transformacions com les que, per exemple, es van fer a Irlanda del Nord per impedir que hi hagués una majoria que dictés a l'altra part de la ciutadania el que s'ha de fer. I llavors existeixen, de fet, mecanismes per incrementar la democràcia i fer necessari el pacte, perquè el pacte sigui realment una cosa que funcioni. I llavors, doncs, aquesta idea de l'estatus de Catalunya com una minoria constant és una llosa que Catalunya aspira a superar amb la seva emancipació. Jo sí que utilitzo el terme emancipació, sé que hi ha persones que no els agraden, però jo considero que sí que té sentit dir això, perquè cal arribar a aquest estadi que és una mica, dona unes pautes de llibertat més grans. En quant a les conseqüències de la democràcia, i voldria parlar d'això breument, he de dir que la democràcia genera expectatives i genera expectatives entre la gent jove. Això què vol dir? Que ells són els primers en patir la frustració si aquestes expectatives no s'acompleixen. Però, en principi, la gent jove a Catalunya, la gent jove que ha viscut o els seus pares han viscut la transició democràtica i els fills d'aquesta gent són ara joves que estan a la universitat o als instituts, tenen la consciència de que ells tenen drets, drets legítims, que són uns drets col·lectius, dret a tenir feina, dret a una educació, dret a la democràcia. No els hi parlo de deures, però aquests drets s'entenen com a propis. Llavors, aquí existeix un punt de conflicte que s'ha accentuat molt amb el tema del referèndum a Escòcia, i és, la gent jove a Catalunya considera que té tots aquests drets, però resulta que aquests drets no, realment no els té. I llavors, un gran percentatge de gent jove diu, però nosaltres perquè som diferents dels escocesos, per exemple. Si tots som a la Unió Europea, perquè ells poden votar en aquest marc i nosaltres no podem tenir aquest marc diferent que ens permeti votar. Això no fa res més que remarcar el que els hi esmentava fa una estona. La diferència que existeix entre les diferents concepcions de la democràcia a Europa. Es diu democràcia, però el significat és diferent. Llavors, jo he fet treball de camp, he fet entrevistes per estudiar tot això, i d'una manera breu els hi donaré, si m'ho permeten, doncs unes quantes frases d'algunes de les persones que he entrevistat aquí, a Catalunya. I et diuen frases com, per exemple: nosaltres som membres de la Unió Europea. Si els escocesos tenen un referèndum, per què Espanya ens prohibeix a nosaltres tenir-ne un? Llavors et diuen, nosaltres tenim el dret a decidir, som una democràcia. Algun altre et diu, sí, esclar, som els pics d'Europa. Allò de que deien de Portugal, Itàlia, ja m'entenen, pics vol dir una cosa en anglès i després els hi va anar molt bé l'acrònim, no? Per a Portugal, Itàlia, Grècia i Espanya, no? Diu, som els pics d'Europa, però si això és una democràcia i tenim drets, per què no aconseguim doncs feina i per què no tenim dret a la independència? I després, un altre que trobo
força punyent també, és el que em deien unes noies, que, i algun noi també, deien: per què els joves, ells em deien espanyols, i entren els catalans aquí, per què els joves espanyols, catalans, amb títols universitaris, ens veiem obligats a emigrar a l'estranger per trobar feina? I ens trobem en una situació similar a la dels nostres avis, quan també van haver d'emigrar per trobar feina. Llavors, aquesta situació és la que explica, fins a un punt important, aquesta transformació, aquest descontent que a Catalunya s'ha manifestat amb una mobilització social molt important i s'ha manifestat en diverses ocasions. Per anar acabant, voldria fixar-me en dos punts. El primer és parlar d'un tema que jo diria que no és tan polític com emocional. Jo considero que en aquests moments l'estat espanyol està menystenint, l'estat espanyol ha menystingut la profunda alienació que es va crear a Catalunya ja inicialment amb la reacció negativa del govern Aznar a respondre a demandes per més autonomia. També amb l'Estatut del 2006 es va anar infravalorant el que això significava i significa per Catalunya, pels catalans. A més, això s'hi afegeix la crisi econòmica i s'hi afegeix també una més gran consciència del dèficit anual que acumula Catalunya. Considero que aquests punts han generat, a poc a poc, una distància cada vegada més gran entre Catalunya i Espanya, perquè sembla que l'Estat no sigui conscient o no ha copsat una distància que va més enllà dels diners, que va més enllà de les coses materials. És una distància emocional que, quan realment es crea aquesta distància, costa molt de tornar a tenir confiança, per exemple. I per negociar cal la confiança. I negociar considero que és quasi bé imprescindible. Per tant, en quines condicions s'ha de negociar o s'ha d'intentar col·laborar, viure junts, fins i tot dins la Unió Europea, si la confiança s'ha perdut? Això és un punt que és bàsic. Després, ja per acabar, jo voldria dir que des del meu punt de vista, a Catalunya l'evolució de l'autonomia a la secessió o al secessionisme és el resultat de dos processos. El primer, la consolidació de la democràcia, que ha permès que els ciutadans expressin els seus punts de vista sense por, encara que darrerament s'estan fent uns esforços ben grans perquè la por torni. Torni com a què pot passar, sí. Una amenaça, evidentment, que cada persona interpreta i valora de manera diferent, segons també el bagatge cultural i la situació de cadascú. Això ho hem d'entendre sempre, perquè existeix una diversitat important. I el segon punt de les meves conclusions seria dir, doncs, que aquesta evolució de l'autonomia a la secessió va lligada amb el fet de que la gent jove assumeix que els hi correspon el dret a decidir. Ho consideren com un dret, com una cosa normal. I consideren que han de decidir el seu futur polític, sigui, jo diria, a favor d'un referèndum o sigui en contra d'un referèndum, sigui a favor de la independència o sigui en contra de la independència, però el que es demana és poder decidir. I aquest punt és bàsic i penso que s'ha d'adreçar d'una manera directa, perquè si no, no hi ha possibilitat de desencallar aquesta situació en la que estem. Per tant,
Jo conclouria dient que la democràcia no és estàtica, sinó dinàmica, i que el diàleg és l'eina principal i que considero que s'ha de tirar endavant. Gràcies. Bé, moltes mercès, doctora Guibernau.